Avui, a la petita des de casa, plantarem un arbre amb aquest meravellós àlbum de Rodrigo Mattioli i editat per Apila Ediciones. Un arbre de Rodrigo Mattioli i editat per Apila Ediciones. La Lina va decidir que plantaria un arbre i va agafar la seva pala, va començar a fer un forat i acabar. I allà el va posar. I aquell arbre es va començar a fer gran. I va fer-se cada vegada més alt i de cop i volta un dia, plup, li va sortir una branca. I dos ocells que volaven per allà la van veure i van pensar que seria un molt bon lloc per fer-hi el seu niu. Així que van fer-hi el niu i llavors teníem una branca, un i dos ocells i un, dos i tres ous. I a l'arbre li va sortir una altra branca i una família de conills que passava per allà es va instal·lar perquè va pensar que seria molt bon lloc per posar-s'hi. Van fer la seva caseta. I llavors allà hi havia dues branques, dos ocells, tres ous i un, dos, tres i quatre conills. I 5 fruites van créixer a l'arbre. 1, 2, 3, 4 i 5. I 6 abelles, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, buscaven un lloc per fer el seu rusc i van pensar que aquesta branqueta d'aquí era ideal. Així que de cop i volta teníem dues branques, una i dues, un i dos ocells, tres ous, un, dos i tres, quatre conills, un, dos, tres, quatre, 5 fruites, 1, 2, 3, 4 i 5, i 6 abelles, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. 7 formigues van veure les fruites de l'arbre i van pensar, que bones! I a l'arbre hi van créixer 8 fruites més. Ara allà hi havia dues branques, dos ocells, tres ous, 4 conills, 13 fruites, 6 abelles i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 formigues. Però les formigues es van menjar una fruita, mireu, i van deixar caure a terra les seves 8 llavors que hi havia a l'interior. Però les abelles se seguien multiplicant, cada vegada eren més. A més, 3 pollets van néixer dels ous que hi havia al niu. Ara allà hi havia dues branques, dos ocells, 3 pollets, 4 conills, 12 fruites, una pila d'abelles, 7 formigues i 8 llavors de fruita. Aquella nit, les llavors de la fruita es van transformar en petits arbrets. I 9 llavors de dent de lleó van ser arrossegades pel vent, van xocar amb l'arbre i van caure a terra. I mentrestant van néixer 10 conillets més i noves fruites van créixer a l'arbre. I ara ja hi havia dues branques, dos ocells, 3 pollets, 14 conills, 16 fruites, una pila d'abelles, incomptables formigues, 8 arbrets, 9 dents de lleó... Prou! Ja no puc comptar més! Hi ha massa abelles, formigues, ocells, flors, hi ha de tot! Ara haurem de comptar altres coses i haurem de comptar nosaltres. Com 1 i 2 papallones, una girafa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 conillets. 1 i 2 granotes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 arbres. I a veure què més podem comptar. Un lloro, una abella, un elefant, una serp, una guineu, una papallona, 2 papallones, 3 papallones, un tucán. I què més podem comptar? Oh! 1, 2, 3, 4, 5 elefants. 1 i 2 guacamais. Un mico. I tot això va passar perquè la Lina va decidir que plantaria un arbre. I vosaltres us animeu a plantar-ne un?